Senyora Montserrat, comissaris, corrector, no sé el test, junta de la venerable congregació, família Mir del Pozo, que avui ens acolliu a casa vostra, autoritats, senyores, senyors, amics tots. Senyora Montserrat, tal i com ja és tradició i en nom de la junta de la venerable congregació de la Mare Déu dels Olors, que m'honoro a representar, li voldria transmetre les nostres més sinceres i emocionades felicitacions per aquest càrrec que acaba d'acceptar i alhora desitjar-li una gran diada dels olors en companyia de tota la família i amics. Mirin, cada any, quan faig aquest Parlament i els meus companys de Junta ja m'ho han sentit a dir moltes vegades, acostumo a dir al prior novell que gaudeixi del moment i se n'adoni de la grandesa única de la diada que li ha tocat viure en primera persona. Doncs des d'aquest precís instant, com a nou prior, passa a formar part de la història de la Vila Comtal i de la història de la congregació. Ara bé, estareu amb mi que enguany això no ho puc dir. La Montserrat del Pozo ja fa molt temps que forma part de la història de la congregació. En forma part, n'és part viva i activa, i n'ostenta diversos rècords, o si més no, escolteu. Ningú mai fins ara havia estat prior dels Dolors havent estat prèviament priora de la Junta de Dones. La Montserrat ho va estar des del 58 al 98 i avui, a més, esdevé prior dels Olors. També és la primera mare que és prior havent-ho estat prèviament el seu fill Francesc l'any 95, un altre rècord. I què me'n dieu del valor i la valentia d'acceptar el càrrec als 96 anys? Això sí que és un rècord. Sí senyor, Montserrat. Per aquestes i tantes altres coses, us mereixiu ser la prior dels Olors. Penso que no cal que recordi els aquí presents que gràcies a la Montserrat es va impulsar l'edició del Pequeño Manual del Congregante, que a tants besaluencs i besaluenques ha ajudat a fer les seves primeres passes en el si de la congregació. Avui, en nom de tots els meus companys de la Junta, però sobretot en representació de tots els congregants dels Olors, us voldria donar les gràcies de nou per haver acceptat aquesta gran responsabilitat i, com vos dieu, aquest servei a la Mare, que no fa més que engrandir la nostra festa, la nostra fe i la nostra devoció envers la Verge Dolorosa. I ara crideu tots amb mi. Visca la prior de Besalú! Visca! Visca la Mare Déu dels Olors! Visca! Perquè realment és tan sincer i tan emotiu el que ha dit ells que no crec que les gràcies siguin prou. Ha de ser una mica més que les gràcies. I jo farem brindant. Molt bé. Què us sembla? Una mica de vida a casa, el vi que tenim a baix, el celler, que és un vi ranci, que no sé si agrada a tothom, però bueno, aquí tenim i el pastarem i brindarem per la salut de tots vosaltres.